Hola, us resumim ràpidament l'activitat del nostre grup, el primer grup a l'oposició a l'Ajuntament d'Igualada durant aquest mes d'abril. Hem anunciat que s'ha complert ja la primera fase dels pisos públics que s'estan construint al carrer Sant Carles, un dels acords que el nostre grup vam arribar amb el govern de la ciutat a través del pressupost i una obra que s'està realitzant. S'ha completat ja la primera fase i queden només ja 7 mesos d'obres perquè aquests 12 pisos siguin una realitat i serveixin a totes les famílies de la nostra ciutat que necessiten. Hi ha un problema amb l'habitatge i per això aquest ha estat una de les nostres prioritats. També han començat ja les obres del carril bus a la B23 d'entrada a Barcelona, que permetrà assegurar un temps de viatge en autobús durant totes les hores del dia sense dependre de les retencions de 40 minuts fins a Barcelona. Seran una realitat d'aquí un any i mig, d'aquí 2 anys aproximadament. I també hem portat al ple de l'Ajuntament una demanda perquè el nou tren nocturn que la Generalitat ha impulsat de Barcelona a Martorell els divendres i vigílies de festius fins a les 2 de la matinada arribi fins a Igualada. És la demanda que nosaltres fem a la Generalitat, la vam portar al ple i va quedar aprovada per unanimitat i ara estem pendents de veure què respon la Generalitat. I durant aquest mes d'abril també hem viscut una nova edició de la Mostra de Teatre d'Igualada. Hem participat al Sant Jordi a la plaça de Cal Font. Hem celebrat els 25 anys de la Biblioteca Central d'Igualada. També hem assistit a la presentació del llibre El modernisme a Igualada de Pau Llacuna i Josep Bou. Hi ha hagut una nova edició de la Fira Automercat. També hem estat a la nit del comerç, als 50 anys d'Igualada Ciutat Pubilla. També hem acompanyat la comunitat musulmana d'Igualada al final del Ramadà a les Comes i 2 celebracions esportives, l'ascens de l'equip de waterpolo del Club Natació Igualada i també la final de l'Eurocup a les Comes amb la victòria de l'Igualada Hockey Club, campió en una competició europea després de 25 anys sense aixecar cap títol europeu. Una autèntica festa que van viure tant a les Comes com també a la plaça de l'Ajuntament amb els jugadors del primer equip de la nostra ciutat. Seguim treballant per Igualada.